Ignasi i Manresa, 500 anys després. Manresa 2022 aprofita l'efemèride per recuperar, consolidar i millorar els espais que va conèixer Ignasi de Loyola durant els 11 mesos que van canviar la seva vida. Avui, Manresa continua sent ciutat d'acollida. Manresa continua transformant-se per acollir i rebre visitants. Manresa 2022 és una ocasió única per demostrar la vigència del que va trobar Ignasi de Loyola a la nostra ciutat. Una ciutat oberta, acollidora. Una ciutat genuïnament inspiradora.